L'Helena Castellà és politòloga especialista en gènere, migracions i drets humans. La proposta que ens fa des de la ciutat que ens espera és la de les ciutats dels drets de tots i totes. Hem vist com la Covid i el confinament han posat en evidència diversos assumptes que tenen en relació amb els drets humans i el seu compliment. D'una banda, hem vist com els col·lectius ja tradicionalment vulnerabilitzats han vist empitjorada la seva situació. És el cas de les persones migrades en situació irregular, les dones, els infants o les persones preses. De l'altra banda, també hem vist com alguns governs han aprofitat aquesta situació d'excepcionalitat per avançar cap a models cada vegada més autoritaris. Hongria i Polònia en són els exemples més clars a la Unió Europea, però d'altres països, la majoria de països europeus també han aplicat mesures que suposen restriccions per als drets dels seus ciutadans. La clau aquí està en que aquestes mesures siguin proporcionades i temporals. Per altra banda, però, també hem vist exemples de bones pràctiques arreu d'Europa en quant a la millora del compliment dels drets humans durant la Covid. Les regularitzacions encara que parcials a Portugal i Itàlia, o el tancament dels dies a casa nostra, o també la descongestió de les presons en diversos estats membres, són exemples positius que ens han de servir per avançar en aquest sentit. Les ciutats són sovint bastions antiautoritaris en entorns més hostils. Davant de l'auge generalitzat de l'extrema dreta i del qüestionament dels drets humans universals com a concepte, crec que ara és l'hora de repensar la Carta Europea de Salvaguarda dels Drets Humans a la Ciutat, que ha de ser un dels mecanismes que poden garantir drets, tot teixint una alternativa discursiva a l'auge de l'extrema dreta.